Hola, bona tarda. Jo us parlaré en el meu treball dels EPIs i això és un equip de protecció individual. En aquest cas són uns guants de làtex. El primer que hem de fer són llegir les instruccions amb un EPI, que moltes o poques n'hi ha variant del que volem utilitzar. Com ja he dit abans, són guants de làtex on protegeix les mans, una part important del cos. Estan fabricats a l'Estomers i protegeixen les mans d'elements químics i del contagi d'enfermetats. Han d'estar homologats per la norma europea i són de categoria 1. La utilització és bastant fàcil, ja que hem de tenir els guants que siguin de la mateixa talla de la nostra mà, perquè no estiguin ni molt apretats ni ens quedin sueltos, i és fàcil, és com un guant normal, ficar els dits per al lloc corresponent i ens quedarà així. Les feines on s'aconsellen, treballs relacionats amb elements químics o que requereixen neteja. En un altre lloc, per exemple, a casa, o quan volem rentar els plats, o en un restaurant, que si ens el fiquem també ens protegirà les mans de l'aigua calenta i del detergent, per exemple. A la indústria mèdica, per evitar infeccions, també és molt important. I també diuen que és important quan toquem el menjar, aliments, segons quins aliments posar-nos-el, però en aquest cas és més... aniria millor als guants de vinilo, ja que, per exemple, pot haver-hi una persona al·lèrgica i queda afectada. El manteniment és fàcil. Si és d'usar i de tirar, els guants llencen el contenidor adequat perquè pugui ser reciclable i rentar-los amb una mica d'aigua, si els volem utilitzar, rentar-los amb una mica d'aigua i amoníac diluït. I la forma és, després d'això, s'han de secar, però del revés. Després de tot això s'han de sacsejar una mica amb polvos talcs, tant a l'interior com a l'exterior. I dit això, moltíssimes gràcies per haver-me escoltat i espero poder-vos ajudar amb un altre treball més proper. Moltes gràcies.